gran diada per tots, que venia per mi, que és com el que faltava, no? L'estireta que faltava, doncs, per englomar i per felicitar-vos de veritat, doncs, per aquesta energia que teniu i que realment continueu, doncs, ni que sigui en el projecte o ni que sigui revivint aquells moments, doncs, jo crec que veu fer un gran favor a la ciutat estant i encara hi sou. Per tant, doncs, un aplaudiment per tots vosaltres per poder fer-ho. Moltes gràcies, Lluís Camilla, per les teves paraules, que sempre són molt ben rebudes. Jo el que vull transmetre és aquest sentiment de que durant tot l'any hem anat fent actes i tots ells estan lligats uns amb els altres. ¿Vale? Aquest homenatge que des del primer dia estem dient que volem fer en aquells músics, alguns d'ells ja malauradament no hi són, altres encara els tenim aquí. La Núria Escamilla deia que encara ara són tan joves, és veritat, l'ànima, l'esperit no el perdem mai. El primer capítol va ser la presentació del llibre, que va ser al final de tota una preparació i escriure el llibre i recollir les fotografies.